Què tal? Com estàs? Avui et proposo una pràctica molt breu per anar al teu lloc segur. Senzillament, acomoda't, pots tancar els ulls, connectar amb l'espai que t'envolta, sons, sensacions com la temperatura, els contactes del lloc que et sosté. I mica en mica imagina que et trobes en aquell lloc en què tot i estar sola, sol, et sents segura, segur, sents seguretat. Imagina aquell lloc, aquell espai amb el màxim de detall possible. Aquell espai en què tot i estar sol, sola, gaudeixes de la seguretat. Una seguretat que es transforma o que et genera, a més, una sensació de calma. Una sensació de seguretat que, a més, doncs pots ampliar abraçant-te, subjectant-te, cuidant-te en aquell espai de cura personal, aquell espai de seguretat. Imagina-la amb tots els detalls possibles. Aquell espai segur, aquell lloc en què tot i estar sol, sola, sents seguretat, calma, que pots ampliar amb una autoabraçada, tenint cura de tu. Permets que la sensació s'extengui. Inspires profundament. Per a retenir aquella sensació, expulses l'aire i obres els ulls. I pots repetir la pràctica tantes vegades com desitgis i pots fer-la més llarga també, si ho desitges, perquè t'acompanyi en tot moment aquella sensació de seguretat, de calma. Fins aviat.